el meu projecte final de carrera. Una mica del que parlaré, faré primer una breu introducció, després parlaré de l'estat de l'art en la reproducció de vídeo per telèfons mòbils, mostraré una mica els requeriments del projecte i del servei i ja em centraré en els dos grans blocs, en el servidor, en el disseny i el desenvolupament i en l'aplicació client per a l'iPhone, també disseny i desenvolupament. I ja per últim mostraré els resultats i les conclusions de tot el projecte. Bé, l'introducció. Els dispositius mòbils és un dels sectors que més ha avançat en els darrers anys, convertint-se en petits ordinadors de butxaca que permeten instal·lar un sistema operatiu i realitzar un ampli ventall de funcionalitats. Paral·lelament a l'evolució dels dispositius mòbils, ha evolucionat també internet, convertint-se en una xarxa de comunicacions globals, de manera que és possible tenir connexió mòbil en qualsevol lloc i en qualsevol moment. I a més, en els darrers anys també ha augmentat molt el consum de vídeos i la producció. Gràcies a la digitalització es generen molts vídeos i a més per l'usuari resulta molt còmode visualitzar-lo, molt còmode i molt atractiu. Aprofitant justament això sorgeixen iniciatives com iTunes U, que és una plataforma d'Apple que permet a les universitats enviar les seves classes i que es distribueixen arreu del món. Importants universitats com l'Stanford University, us veu el logotip i el MIT, utilitzen aquesta plataforma per distribuir. Un exemple és el curs que jo he fet per aprendre a programar per iPhone, que es diu iPhone Application Development, en el qual cada setmana penjaven els diferents vídeos, jo seguia totes les classes i així és com m'he pres, i justament en aquesta línia és on jo he desenvolupat el projecte i és el que es pretén que l'UPC tingui aquest servei arreu del món. Bé, llavors els dispositius mòbils multimèdia, actualment la majoria de dispositius mòbils incorporen pantalles tàctils, tenen connexió a internet i tenen instal·lat un sistema operatiu que permet instal·lar aplicacions de tercers, de manera que cada usuari té el terminal personalitzat segons les funcions que ell necessita. Dins de tots els dispositius mòbils tàctils que hi ha actualment, trobem els que més destaquen els telèfons intel·ligents amb diferents sistemes operatius instal·lats i els ordinadors tàctils com l'iPad, que segur que tots n'heu sentit a parlar. Una mica comparativa dels diferents sistemes operatius. Destaquen per les unitats venudes. Unitats venudes destaca Symbian, però hi ha molts models i llavors els altres dos serien iPhone i Android per el nombre d'aplicacions desenvolupades, especialment iPhone. Això és així perquè Apple ofereix totes les eines, ofereix un kit de desenvolupament molt complet, molt fàcil de fer funcionar. A més, amb aquest kit les empreses externes poden desenvolupar aplicacions i ofereix també una plataforma que és l'App Store que permet distribuir-les arreu del món de manera molt fàcil. 4 coses de l'iPhone, com he comentat, és el telèfon intel·ligent d'Apple que combina 3 funcionalitats. Funcionalitats de telèfon mòbil per enviar missatges, rebre trucades, funcionalitats de reproductor multimèdia per visualitzar vídeos i àudios i funcions de navegació web i correu electrònic, tot el que té a veure amb internet. Pel que fa als mètodes de distribució de continguts, tindríem principalment 2 modalitats. Una primera modalitat que es descarrega, en què cal descarregar el vídeo per a reproduir-lo, i una segona modalitat que seria la reproducció en temps real d'anglès streaming. En aquest cas no cal descarregar el vídeo, sinó que a mesura que rep ja es va reproduint. Dins d'aquí tindríem també 2 submodalitats, emissions en directe, és a dir, s'adquireix en directe a través d'una webcam o de la càmera de l'iPhone, o bé vídeos a la carta, que són fitxers que estan emmagatzemats en el servidor. De tots aquests mètodes, el que jo he utilitzat el que he desenvolupat en aquest projecte és vídeos a la carta. Llavors, la transmissió de vídeo per IP, principalment, intervenen 3 elements. Un servidor, que és el que guarda els fitxers, una xarxa per d'on s'envien i el client, que és el que reprodueix. El servidor té, com he dit, tots els vídeos i la base de dades. La xarxa és per on s'envia la informació i utilitza diferents protocols per enviar. Protocols de transport, és a dir, com s'envia entre un i l'altre, on tindríem TCP i UDP, que s'utilitzen per pàgines web, RTP, que ja permet enviament d'àudio i vídeo, i RTCP, que permet control funciona sobre RTP i és el control del flux de vídeo. I protocols d'aplicació, que és com es mostren les dades. HTTP, que en principi no permet temps real, però sí que hi ha mecanismes que donen aquesta oportunitat. RTCP, que funciona sobre RTCP i els protocols de transport i que permet això, el control del flux. Hi ha RTMP i MMS, que són molt semblants a RTCP, però són formats propietaris d'Adobe i Microsoft, respectivament.
El client té un programari que permet reproduir el vídeo. En concret, reprodueix uns formats de reproducció. Tindríem els formats contenidors, que són els formats que es mostren primer, que és els que emmagatzemen el vídeo, l'àudio, els subtítols, dades de sincronització, i els formats en què estan codificats primer el vídeo i després l'àudio. D'aquí destaca MP4, H264, que és el format que s'utilitza per transmissions en internet, MPEG-2 Transport Stream, que és el format de més qualitat dintre de MPEG, l'OGG, que és similar a H264, però tècnicament inferior, el WebM, que és un format que ha alliberat ara Google i que permet competir amb H264, i el contenidor Flash, que és un format propietari de Flash. De tot això d'aquí, el que jo utilitzo és, com es pot veure, MPEG-2 Transport Stream, amb vídeo H264, àudio MP3 i amb els protocols HTTP sobre TCP. Llavors, els sistemes de transmissió en temps real que s'utilitzen. Hi hauria el sistema MRTCP, que s'utilitza un servidor multimèdia que permet el control del flux perquè l'usuari pugui tirar endavant, tirar endarrere, pausar. L'RTMP, que el servidor aquest multimèdia és un servidor flash, com he dit és un format propietari, RTMP. Hi ha l'HTTP en temps real, que és el que jo he utilitzat, que el que es fa és que s'adapta el vídeo d'una manera en què el control al temps real és possible per HTTP. Dins d'aquest hi haurien dos sistemes, el de Microsoft i HTTP Live Streaming, que és el d'Apple, que és com es pot veure el que jo he utilitzat. Bé, llavors he analitzat una mica les diferents aplicacions que hi ha que fan coses similars al que jo volia desenvolupar. Veiem les aplicacions en directe que aprofiten el protocol aquest HTTP Live Streaming, aprofiten totes les avantatges que suposa, i les aplicacions que permeten reproduir continguts en temps real que el que fan és descàrrega progressiva algunes, altres poques per descarregar, les més noves com la del Mundial HTTP Live Streaming, aplicacions més importants també tot HTTP Live Streaming, que és tècnicament millor, i a més mostrar que hi ha moltes aplicacions en desenvolupament tan importants com l'ABC o Netflix que encara no ho tenen, l'estan desenvolupant. Llavors ara mostraré una mica els requeriments que es van definir. Es volia desenvolupar un servei a la carta per a l'iPhone que fos compatible amb el que ja hi havia del TCC, que reproduís els continguts audiovisuals i que permetés la pujada enviar a la interfície que hi havia. És a dir, el TCC tenia una interfície web que permetia reproduir vídeos per internet i tenia també una interfície per un set-top box. Llavors s'havia de tractar tot això perquè, a més d'això, pogués reproduir-se en l'iPhone. Llavors, l'aplicació de l'iPhone el que es va definir és que permetés navegar per tot el catàleg de vídeos, que permetés veure més informació dels vídeos i que permetés reproduir en temps real els continguts i veure'ls en pantalla completa. Llavors ara passo a les dos grans parts. Primer explico el servidor, com l'he configurat. El servidor es divideix en tres grans parts. Una primera part que seria l'ingesta de vídeos, que és com s'adapten aquests vídeos perquè l'iPhone els pugui reproduir. Una segona part, que seria aquesta d'aquí, que són les metadades, com també es preparen perquè l'iPhone les pugui llegir i mostrar per pantalla. I una tercera part, que és la distribució, com s'envia tot això a l'iPhone. Bé, la primera part, l'ingesta de vídeos. L'usuari, a través, com he dit, de la interfície web, penja un vídeo que pot estar en qualsevol format i aquest és codificat per un codificador. Llavors aquest es segmenta, és a dir, es divideix en diferents arxius d'una duració igual i es genera un índex que és un playlist on conté l'ordre de tots els fragments i la localització en el servidor. D'aquesta manera s'emmagatzema tot això i s'enviarà després a l'iPhone. Després, les metadades, l'usuari les introdueix, al penjar el vídeo es introdueix manualment i es gestionen des d'un programa. Però com que a l'iPhone no pots accedir directament a la base de dades, que és MySQL, el que fa és genera un fitxer XML que conté totes les metadades i a l'iPhone l'aplicació les pot reproduir i les pot mostrar per pantalla. Aquí és una mica el fitxer aquest, que l'he definit jo una mica l'estructura, on els vídeos estan classificats per categories. I dins de cada categoria estan classificats per temes i dins de cada tema estan classificats tota la informació del vídeo. Aquí veiem un exemple. La distribució de continguts són tots els continguts que ja hem guardat, que ja hem preparat, amb un servidor web normal i corrent, s'envien a l'iPhone i quan aquest fa les peticions és quan es realitza l'intercanvi d'informació.
Llavors, com he desenvolupat tot això? Ho he desenvolupat des d'un sistema operatiu Linux, en concret des d'un Ubuntu. Tota la programació interna ho he realitzat en Bash. Llavors he utilitzat un codificador que és l'FFmpeg i un segmentador de codi lliure, que és de Ion Cannon, i que funciona sobre FFmpeg. Dir que entre aquests tres primers he tingut bastants problemes de compatibilitat del segmentador amb l'FFmpeg i amb instal·lar arxius externs del Ubuntu, és on he tingut que barallar-me bastant. Ja pel tema del distribuïdor del servidor s'utilitza el paquet Cham, que és el que van utilitzar els anteriors projectistes que van desenvolupar l'interfície web, i on s'utilitza el servidor web Apache, el gestor de base de dades és MySQL, i la programació, és a dir, que quan l'usuari penja un vídeo s'accedeixi a aquest i faci tota la codificació i la segmentació, es realitza en PHP. Ara passem a l'aplicació client, és a dir, l'aplicació de l'iPhone. Una mica el disseny, s'ha intentat seguir tot el disseny de l'estructura que defineix Apple, com són totes les aplicacions. Llavors té tres vistes principals amb un menú, una primera vista que seria com una pantalla benvinguda, una segona vista on es veuen els diferents vídeos i es navega pel catàleg i una tercera vista on hi ha més informació. A més, quan seleccionem un vídeo es pot accedir a més informació, mostrar una miniatura i el reproductor que utilitza. Una mica el funcionament, com funciona tot això. L'usuari té l'aplicació, l'obre, en obrir-se aquesta es connecten al servidor i es descarrega el fitxer que conté les metadades que es mostraran per pantalla. Amb tota aquesta informació ja en té prou per omplir les categories. Llavors, quan l'usuari selecciona una categoria, mostra els diferents temes. I quan l'usuari selecciona un tema, mostra els diferents vídeos. Llavors ja l'usuari selecciona també un vídeo i mostra una miniatura i mostra el que és tota la miniatura i la descripció. El tema de la reproducció, com funciona? Es prem el botó de play, es connecta al servidor i demana el fitxer, aquest índex, que és el playlist. Se'l descarrega, aquí veiem el fitxer índex, amb una durada de 10 segons, i on hi ha les localitzacions, i un cop el té ja pot obrir el reproductor. Amb el reproductor mira quin és el primer arxiu, el demana al servidor, se'l descarrega i ja el pot reproduir. Busca el segon arxiu, se'l descarrega i també el reprodueix. I així ho faríem tots els arxius, de manera que si l'usuari demana un punt aleatori, un punt més avançat, busca quin és el fitxer aquell i es descarrega aquell i reprodueix aquest. D'aquesta manera és possible el temps real. Aquí un tercer arxiu. Llavors el desenvolupament, com s'ha desenvolupat? Tot això és totalment diferent al servidor. Ho he desenvolupat des d'un Mac, amb l'iPhone SDK, que es pot descarregar gratuïtament des de la web d'Apple, i s'utilitzen diferents eines. Per un cantó, Xcode, que és el programa que gestiona tot el projecte, tots els arxius i on es realitza ja la programació a nivell de codi. Interface Builder, que és on es gestiona, es dissenya tota la interfície gràfica, el simulador, que permet provar l'aplicació en l'ordinador, i Instruments, que és un programa que permet monitoritzar tota la gestió dels recursos i veure en cada moment quina gestió de memòria, de CPU fa. Llavors, els frameworks que he utilitzat, és a dir, són llibreries. He utilitzat el Foundation, que és la gestió interna dels arxius, el YKit, que dona suport a tota l'interfície gràfica, OpenGL, que és per gràfics 2D i 3D, i el Movie Player, que és el que permet la reproducció d'àudio i vídeo. I tot això està programat amb Objective-C, que és un llenguatge de programació orientat a objectes que prové del C. Llavors, amb això he programat tota l'aplicació, la tinc desenvolupada, i ja per provar-la en l'iPhone requereix una llicència. Aquesta llicència, la UPC ha demanat una llicència de desenvolupament, que en aquest cas ha estat gratuïta i permet provar-la en l'iPhone. Llavors, per fer-ho, primer es demana un certificat de desenvolupament, que és el que fa és identificar l'ordinador com aquest ordinador amb el que desenvolupo. Un identificador pel dispositiu, per l'iPhone, un identificador per l'aplicació, i amb tot això ja genera un perfil que s'instal·la en el dispositiu en el qual ja es poden passar les aplicacions. Per passar, com he dit, des de Xcode es compila i al compilar se li indica que és el dispositiu i ja la podríem provar en el terminal. Llavors, pel tema de distribuir, es realitzen tots aquests passos un altre cop, però indicant que és per distribució. En aquest cas, el que es pot fer és compartir-ho entre els diferents membres de l'equip,
que comparteixen la mateixa llicència, o bé ja distribuir-ho a través de l'App Store, que és distribució a Espanya o arreu del món. Dic que nosaltres ens hem quedat a l'App Store, no hem pogut distribuir-ho perquè la llicència que teníem no ens ha permès penjar-ho. S'hauria de pagar un cost per penjar això. Llavors, mostrar una mica els resultats. Com he dit, el vídeo es penja des d'una interfície web i codifica en 3 qualitats. Una qualitat alta i mitja, que jo no els utilitzo per res, són les que s'utilitzen en l'interfície web i en el set-top box, i una qualitat baixa, que és la qualitat per iPhone. Aquesta és en format MPEG-2 Transport Stream, l'àudio és en MP3 i el vídeo és en H.264 a la resolució del dispositiu. I dins d'aquesta qualitat es codifica en 3 subqualitats, perquè d'aquesta manera sempre la qualitat que reproduïm serà la major possible dins l'ample de banda que tinguem. És a dir, si és una xarxa 3G, es reproduirà amb una qualitat baixa. En canvi, si estem en una xarxa que té molt ample de banda, la qualitat serà la qualitat alta. Llavors, una mica el temps d'ingesta de vídeos, ens fixem en la baixa, que és només codificar per iPhone, que és el que jo utilitzo. Veiem que per un vídeo de 5 minuts tarda gairebé 5 minuts en codificar amb una d'aquestes qualitats i gairebé és multiplicar per 3 per codificar amb les 3 qualitats. Llavors, tinc aquí un vídeo de demostració. Del servei, veiem aquí l'interfície web, pengem l'arxiu, primer ens loguegem, aniríem a pujar l'arxiu, introduïm el títol, seleccionem la categoria, la qualitat del vídeo d'entrada, pugem el vídeo, seleccionem el tema i aquí ja introduiríem la descripció. Com he dit, tot això són les metadades que després es veuen en l'aplicació. Aquí ja seleccionem el fitxer i el pengem. Aquest procés tardaria els 5 minuts que he dit abans, aquí està tallat el vídeo. I aquí ja veiem com el vídeo aquest que hem pujat ja es troba disponible. Llavors, l'aplicació de l'iPhone, tinc aquí la demostració, però hem intentat, a veure si és possible, realitzar una gravació ara i mostrar-ho una mica en directe com funcionaria. Aquí tenim l'aplicació, tenim una pantalla principal. A veure... Després si cas ho provo perquè m'ha marxat. Llavors, segueixo amb el... Ara haurem de tornar a reproduir el vídeo. Després si cas ho provo, no sé per què no... Suposo que és per la xarxa que no agafa la connexió. Ho torno a mirar. Això no sé si es pot passar. Una mica el que hem vist. Aquí ja és el de l'aplicació, una primera vista, pantalla benvinguda. Els vídeos on es veuen les diferents categories, accedim a una categoria, veiem els diferents temes, veiem els diferents vídeos i aquí hi ha més informació. Ara buscarem el vídeo que hem penjat, que es veu a la demostració. Aquí veiem el títol, la descripció, la data, l'usuari, tot el que hem penjat, el tema i la categoria a la qual pertany, una miniatura del vídeo i ja podem reproduir-lo. La reproducció... Com
permet tirar endavant, tirem 21 minuts endavant i continua el vídeo. Permet tirar 30 segons enrere, que és el que guarda en buffer, i permet tornar a tirar enrere. Això és el que us comentava del temps real. És que al haver tantes fotografies cal una manera de fer cerques per les fotografies. Això és una mica la navegació dins de l'aplicació. Hi ha més informació, aquí és la pantalla més informació, hi ha un accés que és un accés al blog on he escrit el desenvolupament d'aquest projecte, i hi ha la pantalla principal que són accessos a les webs, on obre Safari i reprodueix la web. Llavors, tinc aquí l'aplicació, ara quan s'acabi us deixaré perquè la proveu en l'iPhone. I ara us mostraré que fins aquí hem vist que l'aplicació funciona, però realment està optimitzada, és a dir, hem monitoritzat l'aplicació mirant el consum de CPU i de memòria i mirant exactament a veure si l'aplicació, si realment la gestió dels recursos que feia era òptima. D'aquesta manera veiem, ens fixem en la línia vermella del consum de CPU, del mig, un pic que és quan reproduïm el vídeo, veiem un pic allà que és quan obrim Safari, i en la gestió de memòria, si ens fixem en la línia grisa, veiem que quan disminueix és justament quan reproduïm el vídeo, perquè ha de guardar en buffer, són 30 segons que guarda. Ara una mica les conclusions, us mostro primer el treball futur. Primer que seria una nova vista que permetés fer cerques textuals, és a dir, que l'usuari escrigui el nom del vídeo i permés mostrar els diferents noms. Emissions en directe, que es pugui adquirir des d'una càmera web. Descàrrega de vídeos, que els permeti descarregar. Pujada, que permeti pujar-los des de la càmera o els vídeos enregistrats, ja des de l'iPhone, que no es necessiti una interfície web. I llavors adaptar-ho per les diferents plataformes d'Apple, per l'iPad, iPhone 4 i Apple TV, que en principi aquí la programació està tota realitzada, simplement seria adaptar la resolució i ja adaptar-ho per altres plataformes, per Android, Google TV o altres videoconsoles. I una mica com a conclusions, dir que s'han assolit els requeriments que es van plantejar, el servei està tot preparat, està optimitzat per poder-lo distribuir a l'App Store, és a dir, distribuir-lo arreu del món, i a més, el servei que hem fet és un servei força innovador, utilitza les últimes tecnologies i com veiem hi ha poques aplicacions en català i castellà i també arreu del món que utilitzin aquest servei. Trobaríem aplicacions anteriors a la nostra que en la reproducció de vídeos a la carta utilitzen descàrrega progressiva i podcast, la nostra que ja utilitza tots els avantatges d'HTTP Live Streaming, i les properes que surten, com la del Mundial, que ha sortit ara darrerament, que ja utilitza HTTP Live Streaming. Llavors, una mica com a conclusions personals, dic això, que crec que és un projecte que l'aplicació aquesta, molt més enllà d'aquí a la universitat, es podria vendre en una empresa i es podria utilitzar perfectament. I això és justament el que em van comentar els experts. Vam demanar a Antoni Comerma, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que és el que ha desenvolupat l'aplicació de TV3, on va comentar que era un projecte molt interessant i divulgatiu. L'Eprat de Saba, que és del Departament Multimèdia de Zoo, que és una empresa de programació per a mòbils i per a iPhone en concret, que considerava que era un important projecte i que el servei era molt útil, va estar provant-lo, que creia que hi havia molta demanda dins d'aquest sector. I per últim, en Jordi Aguilar i Pau Corbella, que són de Visual Engineering, en el qual al principi del projecte vam anar-hi a parlar i m'han anat donant suport, van venir ahir en l'assaig que es va realitzar d'aquesta presentació a Barcelona i van dir que van estar molt interessats en veure com ho havia fet i que és això, que no només era un projecte acadèmic, que tenia una aplicació real i que la prova és que ells van venir a l'assaig i es van interessar per veure com ho havien fet, que ells encara no han desenvolupat cap aplicació amb aquest protocol. Bé, i això és tot. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Passarem al torn de preguntes.